El que s'instava era que la gent denunciés, es criticava la possibilitat de que no es denunciés prou. I no es comprovava res, o sigui, la denúncia era hecho probado. El que en les sentències diu un hecho probado, una denúncia es considerava un hecho probado. Que estava a la Rambla amb una pasteleria, va vindre la meva germana i la tia i em va dir: veus, ara hem trobat a fulano de tal, i s'ha dit, ara podria venjar-me dels que em deien enxufat. Però jo no em vaig fer cas. I al cap d'un ratet va vindre un senyor i em va dir: haga usted el favor de seguirme. Jo li vaig preguntar qui era, me va dir que era un policia, i llavors me va portar en una oficina aquí a la Rambla mateix, aquí dalt al 24, me va demanar declaració, me va dir que perteneixia a tal puesto, que si aquí, que si havia. Em va dir: mira, usted va a la cárcel. I a la càrcel me llevaron. Josepa Assamà va ser la segona dona de Tarragona en entrar a la presó de Pilatos, un antic castell construït en època romana situat enfront al balcó del Mediterrani i habilitat com a presó des del segle XIX. Entre els mesos de gener i juny de 1939, més de 300 dones de la província de Tarragona estarien preses a Pilatos, esperant els consells de guerra. Josepa va ser jutjada l'11 de maig i el Tribunal Militar la va condemnar a 12 anys i un dia. Me van acusar de rebel·lió contra allò que posaven sempre, que no era dicta al règim, sinó que era rebelde, era roja. Al juny de 1939, les 300 dones preses a Pilatos, moltes ja jutjades, van ser traslladades a peu fins al convent de les Oblates de Tarragona, que es va habilitar com a presó de dones. Des d'aleshores, les dones detingudes entrarien a les Oblates. Em sembla que era el juny que es van portar cap a les Oblates. Ben bé a la fetge, no me'n recordo la veritat. Sí que vaig estar 4 o 5 mesos, o 6, a Pilars, i llavors se van enviar a les Oblates. La presó dels homes és gestionada per funcionaris de presons i militars. La presó per a les dones és gestionada per les Oblates en la major part i alguna altra congregació religiosa femenina. Per què? Doncs perquè evidentment són establiments que es havien de separar per raó de gènere, però sobretot perquè les Oblates tenien una vella tradició que ve de principis de segle en el tracte del que en diríem, el que en deia la moral de l'època i el codi penal de l'època, les mujeres descarriades. En aquest moment s'habiliten espais de tot tipus, antics convents, antics hospitals, centres escolars, places de braus. Tot això servirà per instrumentar la repressió en la primera fase. Aleshores, els convents disposen de locals i a més disposen de les monges que tenen una certa especialització en el tractament de dones que tenen, diríem, conductes desviades, que han tingut en la societat espanyola conductes desviades. El convent de les Oblates de Tarragona, al carrer Portal del Carro, és un edifici gran i auster. Les preses catalanes van ocupar l'ala dreta del convent, distribuïdes per grups i en diverses sales. El dia a dia de les preses era bastant tranquil, sota la disciplina de les monges. Mira, passàvem el temps allí. Per què no? N'hi havia que cosia, n'hi havia que feia ganxillo, d'altres que escrivien o llegien, si és que es deixaven entrar segons quins llibres, no. I així passàvem el dia. Al dematí s'aixecàvem, se feien cantar cara al sol i el de migdia estaves tot el dia com volies. Dóna la impressió, per als testimonis que ens han arribat, que aquestes dones es van esmerar especialment a fer-li saber que elles s'havien desviat com a dones, germanes, filles, esposes, mares de dirigents republicans, s'havien desviat de la via correcta, igual que les prostitutes s'havien desviat de la via correcta. I per tant, com que havien de ser reeducades, només podien ser reeducades sobre la base de la disciplina, l'obediència, la jerarquia. I per tant, el comportament és un comportament molt autoritari. El que ens arriba de les memòries és que superen amb zel allò que els reglaments penitenciaris ja deien, i de fet els reglaments penitenciaris ja ho eren molt de rigorosos. Segons els expedients penitenciaris, per les Oblates de Tarragona van arribar a passar quasi 1.400 dones.
No totes eren de les comarques de Tarragona. Moltes d'elles venien d'altres províncies a complir condemna. El 4 d'agost de 1939 van arribar més de 400 dones procedents de la presó provincial de Madrid. Aquests moviments, per exemple, aquesta arribada important de dones procedents de Madrid, es produïa amb un intent de descongestionar Madrid i amb un intent d'especialitzar les diverses presons de dones. En unes hi hauria les preventives, en una altra hi hauria les que tenien una condemna de més llarga durada, en unes altres hi hauria les preses polítiques, per tant condemnades per Consell de Guerra o per la llei de responsabilitats polítiques a penes que podien anar de 12 anys i un dia, 15 anys a pena de mort, no? Perquè les madrilenyes estaven en una part de convent i nosaltres en una altra. No teníem relació, Home, hi havia a vegades alguna a baix al pati si coincidíem, que normalment no coincidíem. Quan érem unes i quan eren les altres. No allò de dir barrejades. El convent de les Oblates de Tarragona va viure durant els 2 primers anys de la immediata postguerra l'entrada gradual de remeses de preses d'altres presons estatals, acusades de delictes de tot tipus. Jo crec que a Tarragona trobem a petita escala el mateix que trobem a la presó de les Corts de Barcelona o a Ventes. Tinc aquesta impressió. És a dir, trobem una barreja de preses comunes amb preses polítiques. Preses comunes, qui són? Les que practiquen l'estraperlo, que regatejant ampolles d'oli de les Terres de l'Ebre a Tarragona o de Tarragona a Barcelona. El petit estraperlo, per sobreviure. Però és que el petit estraperlo està penat en presó si la dona, quan la troben traficant amb una ampolla d'oli, no pot pagar la multa. Aquestes eren unes. I després quines eren les altres? Doncs les altres eren això, les familiars d'aquells homes que havien tingut una actuació destacada als pobles de les comarques de Tarragona durant la Segona República. Alguns dels quals havien estat afusellats i potser tenien els familiars apilats o a les Punxes, que eren les altres 2 presons que hi havia a la ciutat. O les dones, germanes, filles dels que s'havien exilat abans del 15 de gener quan entren les tropes nacionals, les tropes franquistes en aquesta zona. O aquelles dones que no havien gestionat un salconduit, per exemple. Hi ha una bossa molt important d'empresonades de les quals a la documentació diu delito, no consta.